Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies per tirar aquest projecte endavant. De veritat que vos agraïm moltíssim i tots l'esforç que heu fet perquè són tan difícils. M'agradaria també, si cas, explicar-vos que aquesta comunicació és una mica complexa en quant a el rerefons històric i que intentaré fer-ho el millor possible. Si cas, després en estona de preguntes me demaneu. Fou al voltant de 1890, 1891, 1892 que mossèn Antoni Josep Pont recull tot un grapat de cançons que ara s'han trobat als apunts a l'arxiu del monestir de Santa Família de Manacor, ara de les Benedictines. Al fons conté partitures de cor, algunes que són clarament de la capella de Manacor, un quadern quadriculat en el qual ell passava a net allò que considerava que era més important, i també un quadernet de tapes vermelles que ha perdut l'enquadernació, que són amb uns fulls de tamany A5 aproximadament. Unes dècades més tard, el pare Ginard treballa incansablement en la recollida de tot el material que ja coneixem. Ell sabem que va recollir textos, però que no va recollir les músiques. Però ara veureu per què dic això. Ell, el pare Ginard, recull els tests d'un goig de Pasqua a Manacor, del qual havien perdut la música. Podem calcular més o manco, i ja he consultat la fundació, que és el pare Ginard, que més o manco els va recollir al voltant la dècada dels anys 20, dels anys 30. Per entendre la hipòtesi de treball que he seguit aquí, cal explicar que els goigs de Pasqua a Mallorca tenen diferents denominacions. M'agradaria aclarir molt bé aquest terme perquè això és un punt de conflicte molt gran entre intèrprets locals, historiadors. Jo sé que això s'ha discutit moltíssim, les meves aportacions han estat molt discutides, però jo aquí aporto els documents de l'Obra de Cançons de Catalunya, per exemple, i ja està. Les denominacions dels goigs de Pasqua a Mallorca són, per un costat, els poden trobar com deixant-lo dalt, que seria la tornada específica del goig de Pasqua. També, fixeu-vos que aquí tenim deixant-lo dalt les panades, ho posa en el document del mig. També tenim els goig, les panades, fixeu-vos entre parèntesis en el primer document, i les sales, entre parèntesis a baix, les panades. Per tant, aquests termes de cançons de panades, sales, deixant-lo dalt i goig de Pasqua estan vinculats. Vendrien, diguéssim, del mateix repertori cançonístic, que són els goigs de Pasqua medievals, com ara veurem. M'agradaria deixar això clar perquè sé que és un punt de discussió molt fort i hi ha gent que creu que les sales són una mena de cosa que va a part, i no és veritat. L'origen, clarament, són els goigs de Pasqua medievals, com ara veureu. En el Pla de Mallorca se conserva més la denominació de cançó de panades, en el llevant i mitjorn la de les sales, i en el nord i el Reller els dels goigs. Mentre que a Eivissa i Formentera se conserven la denominació de caramelles, les caramelles de Pasqua, com ara veurem que estan vinculades, i a Menorca es deixen-lo dalt. La característica principal dels goigs mallorquins i menorquins, acomplida en un 90% dels casos, és la tornada de deixen-lo dalt. Per això sovint se coneix com a deixen-lo dalt, aquest tipus de cançó. A Catalunya, Amades ja va distingir entre el que eren els gotjaires i els caramellaires, i ell diu, els gotjaires canten els gojos religiosos, però els caramellaires canten els gojos més corrandes. Les corrandes són l'equivalent a les nostres cançons de glosat. Per tant, d'aquí que podíem pensar que des d'antuvi hi havia una tendència a glosar el que eren els goigs religiosos i dur-los, el que era la lletra religiosa, cap a la glosa, més humorística, més de festeig, més lliure. Però el vincle primer són les melodies i textos dels goigs religiosos. A Eivissa, les caramelles de Nadal tenen la mateixa temàtica que els goigs de Pasqua menorquins i mallorquins, però hem de pensar que en el temps que Alemanya se va canviar per lo vist el que era la celebració de Nadal, és a dir, el que se celebrava Pasqua se va passar després a la celebració de Nadal. Hi va haver un canvi en el calendari litúrgic important. I la connexió la trobam, aquesta connexió que ara vos descriuré, la trobam, segons Massot i Muntaner, en el Beate Gaudie, el goig a la Verge, que se troba des d'antuvi la literatura medieval catalana.
com ell demostra, la literatura religiosa de l'edat mitjana en la tradició oral d'avui. I ho trobam ja a un dels números del llibre vermell de Montserrat que se diu Los set gots recontarem, que parla dels set gots de la Verge. És a dir, estan parlant de totes les lletres vinculades a lo que és la descripció dels set gots de la Verge. Aquí la teniu, Los set gots recontarem. M'agradaria que vos fixássiu aquí, especialment en l'estrofa número 3, Verge tres rei d'Orient, en l'estrofa número 4, Verge és tan dolorosa per la mort del fill, molt car, i així, ara veureu per què ho dic. Aquestes mateixes lletres les podrem trobar, com ara veureu, més endavant. Jaume Esquindell estudia aquest manuscrit 854 de la Biblioteca Nacional de Catalunya, un nou document per a l'estudi de les caramelles de Nadal, de les Pitiusses, i allà es pot veure com coincideixen les lletres en les actuals caramelles de Nadal d'Eivissa i Formentera. I fa una síntesi d'aquesta lletra que mostrarem ara en aquesta següent taula. També parla d'un manuscrit de Girona. Aquí tenim la comparativa que fan Jaume Esquindell, les cobles, les estrofes. En el manuscrit de l'Arxiu Capitular de Girona tenim Anunciació, Naixement de Crist, Adoració dels Reis, Resurrecció, Ascensió de Crist, Davallada de l'Esperit Sant, Ascensió de Maria. Los set gots del manuscrit de la Biblioteca Nacional de Catalunya i els gojos de Maria de les caramelles actuals de Nadal a les Pitiusses. Fixeu-vos que coincideixen totalment. El del manuscrit de Girona, aquest de manuscrit 854 i els textos actuals de les caramelles de Nadal. No són les de Pasqua. Les de Pasqua tenen un text més extensos, més descriptius, més de caràcter dramàtic, per dir-ho així. Però tornem a aquest vincle antic que hi havia entre Nadal i Pasqua, sobretot mitjançant la devoció a la Verge, en el patiment, en els miracles, en el set gots de la Verge. I aquí és una taula que jo he elaborat, seguint un poquet Esquindell. Aquí teniu a un costat les cobles del Deixant l'Odol de Menorca, al mig el Deixant l'Odol de Manacor, recollit per Ginard. Aquests números, és que a vegades les cobles no venen en el mateix ordre, però la temàtica és. Per exemple, en el goll de Campanet, fixeu-vos que l'Anunciació és la segona cobla, mentre que en el de Manacor i a Menorca és la primera. Supos que enteneu això, no? Venen haver posat numerades. A Manacor, aquí mos falta una estrofa, una cobla. Aquí teniu la comparativa entre les cobles que podreu veure la comunicació, entre els textos. Veureu que els versos coincideixen moltíssim. Aquí fixeu-vos, és un detall de la primera cobla. La cobla número 1 de Menorca diu «O Sant Gabriel, quan us portà l'ambaixada d'aquell Déu del cel, de quina estàveu prenyada i humiliada, dient, ved-me aquí serventa i de Déu contenta per fer el que ell vol. Deixa'l-lo dalt, deixa'l-lo dalt». La de Manacor diu «De Sant Gabriel rebereu l'ambaixada del rei del cel que viu de sa mare, humiliada, ved-me aquí serventa, per iré contenta per fer el que ell vol. Aleluia». Això segons la música que està recollida. En el de Campanet, Sant Gabriel portava l'ambaixada, reina del cel, quedava coronada, humiliada, ven-me aquí serventa, mare de Déu contenta, la glòria que Déu vol, i hi ha un interludi instrumental a continuació. Què passa? Que en aquest arxiu de les benedictines, en el quadern quadriculat de Mossèn Pont, trobam la tornada des Deixant-lo dalt en inequívoc títol de Manacor. Per tant, mos trobam amb un document inèdit, han recuperat la tornada. Mossèn Pont col·laborava conjuntament amb Noguera, enviaven material a Felip Pedrell, que és una col·laboració que hauríem de posar de relleu, perquè això significa que els estaven col·laborant precisament en el fundador de la musicologia espanyola. Quasi res. I fixeu-vos que Pedrell aquí publica com de Mallorca i recogida per don Antonio José Pont aquesta tornada, des Deixant-lo dalt Manacor, però posa de Mallorca. Varien solament algunes notetes, diguéssim, d'aquí, i alguna mig que ell adapta, però que també a vegades canviem una nota perquè considerem que l'informant a vegades oscil·la entre un i l'altre, fa una repetició, la fa d'una manera o l'altra. I ara sí que en el quadern, sorpresa, en el quadern de mida A5, Mossèn Pont copia aquesta tornada que va passar a net en el quadern quadriculat, però després l'altra secció des Deixant-lo dalt. Els Deixant-lo dalt tenen la secció de la tornada, Deixant-lo dalt, deixant-lo dalt,
cantem amb alegria, per exemple, i després la tornada, que és la que va canviant la lletra. Què passa? Que veureu, com a prova també el que vos dic d'aquest deixen-lo dalt que encara pervivia en la lletra dels gotxes religiosos, aquí tenim un de 1934, recollit per Dolors Porta, a la guerrilla, que també posa les panades, i aquí no sé si veu bé la lletra, posa a mitjanit parireu vos Regina, dins una establina, Déu infinit, dins una establina, rosa florida, etc. I a continuació hi afegeix la tornada des deixant-lo dalt, també. Perdoneu que entre ueres i masqueret i tot això, no me va gaire bé. I per acabar, jo vos propòs, jo vaig voler fer una prova. Quan vaig veure aquesta segona melodia de Mossèn Pont, vaig dir, bueno, i si la lletra del pare Ginard pogués anar bé damunt aquesta melodia, podrien cantar el que el pare Ginard va recollir la dècada dels anys 30 a damunt aquesta melodia recollida cap en el 1890. Era una hipòtesi més que probable. I aquí jo vaig començar a cantar. Si me permeteu, vos cantaré. El que jo intentava fer era, d'alguna manera, quadrar la lletra del pare Ginard a damunt la melodia de Mossèn Pont. I vaig cantar. Deixa'm-lo dalt, cantem amb alegria, al·leluia. Anem a dar los pascos a Maria, al·leluia, al·leluia. De Sant Gabriel rebereu l'ambaixada del rei del cel que viu de sa mare. Humiliada, fem aquí serventa, per ir contenta per fer lo que ell vol. Al·leluia. Deixa'm-lo dalt, deixa'm, aquí em daria la tornada. L'altra estrofa seria a mitjanit. Parireu, Regina, dins una establia, vostre Jesús amat, etc. Algunes síl·labes s'han d'adequar, ja cap. Algunes síl·labes s'han d'adequar, molt poques, però és obvi que puc cantar la lletra del pare Ginard damunt aquesta música recollida per Mossèn Pont. Quina és la lletra original que el va recollir? Aquí me'n vaig donar compte d'una cosa. Si tornem enrere, m'apareix aquí, si tornem enrere, ell el que escriu és deixa'm-lo dalt, cantem amb alegria, al·leluia. Anem a dar los pascos a Maria, al·leluia, al·leluia. Sant Macià portava dues xades per tomar les fonts on que coven panades, al·leluia. Per tant, fixeu-vos que ja en el 1890 la lletra original del goig, aquest ja, s'havia corrompuda, s'havia transformada, i el que eren els gots religiosos, Sant Gabriel portava l'ambaixada, passant a Sant Macià portava dues xades, és a dir, les aixades venen d'ambaixades. I això és comú a tot el Pla de Mallorca. A Maria diuen Sant Carrió portava dues xades, perquè clar, les ambaixades eren una cosa desconeguda, però les xades sí que el Pla de Mallorca les coneix. Gràcies. Gràcies, Bàrbara. I ara en Carme Sánchez, si vol pujar un momentet.